Bon dia a tots i a totes. Quan estigueu tots a punt, encara no, eh? D'acord, ja m'aviseu. Sí? Vale. Doncs gràcies. Bé, molt bon dia a tots i a totes. Bon migdia o bona tarda ja. Gràcies per atendre aquesta roda de premsa d'Esquerra Republicana. Avui compareixem per tornar a posar en valor el preacord amb el qual vam arribar des d'Esquerra Republicana amb la CUP per a un pacte d'investidura i de legislatura i per poder fer aquest govern fort i estable. I en tot cas, compareixem després de saber ja el posicionament de la CUP, que fa una estona també us ho ha comunicat des d'aquesta mateixa sala de premsa. Des d'Esquerra Republicana estem contents de la notícia que acabem de conèixer. El missatge de la militància de la CUP és clar i, a més, el compartim. És un bon acord en clau social i nacional que permet iniciar una nova etapa al nostre país. Però també sabem del cert que haurem de seguir treballant per ampliar-lo, per millorar-lo i, evidentment, per complir-lo i fer-lo real. Això no s'acaba aquí, aquest és un punt d'inici. Aquest acord són les bases que ens han de permetre desenvolupar un programa de govern que serveixi justament, com hem dit moltes vegades, per transformar socialment el nostre país. I això és el que volem fer, transformar el país i fer un clau republicana, aprofitant l'oportunitat històrica que ens han donat les urnes, que ens van donar les urnes el 14 de febrer. Aquest acord, per tant, ara ja ratificat, ens dona l'oportunitat de demà, d'aquest mateix divendres, fer possible la investidura de Pere Aragonès com a nou president de la Generalitat de Catalunya. Poder configurar també un nou govern independentista, un nou govern republicà i d'esquerres, i que comenci a caminar aquesta legislatura que ens ha de permetre afrontar tots els reptes socials, econòmics i nacionals al nostre país. I som a temps, per tant. Hem fet possible una majoria, hem pogut construir una majoria de moment de 42 diputats i diputades, en podem ser 74, podem acabar de sumar la majoria independentista i volem seguir intentant aquestes properes hores fer que això sigui possible. És a les mans, de fet, de tot l'independentisme en el seu conjunt fer-ho possible. Sabem, a més, que tenim una responsabilitat molt gran des d'Esquerra Republicana de Catalunya i més encara després de la decisió i de l'aval de la CUP a aquest acord al qual hem arribat, però estem disposats justament a assumir tota la responsabilitat. A partir d'aquí, jo ara em poso a la vostra disposició per si teniu preguntes més concretes. Sí, bon dia, senyora Vilalta. En què esperen que encara hi hagi acord, avui a aquesta hora s'han reunit ja amb Junts per Catalunya perquè un cop tenim el sí de la CUP guanyem, ara el focus el tenim en què farà Junts. Això d'una banda, si s'han reunit, si preveuen reunir-se, si hi pot haver reunions també a tres bandes, això d'una banda. I d'altra banda, la CUP, a més d'avalar el seu preacord, també ha avisat a Junts per Catalunya que no acceptarà cap altre preacord que el que s'ha signat i que el que cal és que Junts per Catalunya s'assumi a aquest acord. I no sé si Esquerra treballarà perquè Junts per Catalunya s'assumi a l'acord arribat amb la CUP. Com ja he intentat dir en la primera intervenció, seguim treballant totes les hores que queden per fer possible justament l'oportunitat que tenim demà mateix. L'oportunitat que aquesta majoria, ara ja confirmada de 42 diputats i diputades, per fer possible la investidura de Pere Aragonès, per fer possible aquest govern fort i estable i per fer possible que iniciï la legislatura i aquesta nova etapa que ha de permetre transformar i assumir tots els reptes, doncs treballarem per fer possible aquesta oportunitat i perquè això es pugui produir demà mateix. Per tant, és evident que seguim aquesta oportunitat que tenim demà mateix. Sí, bon dia. M'agradaria saber si Junts us ha contestat la proposta que els vau fer arribar ahir a la tarda de reformular el Consell per la República i quins són els esculls que queden ara mateix per poder tancar un acord per investir Pere Aragonès. Gràcies.
Val, moltes gràcies. Sobre les negociacions concretes amb Junts, no tenim res més a afegir relacionat amb el que ja vam explicar ahir, que també vam sortir amb roda de premsa. Per tant, seguim treballant, seguim en contacte, seguim negociant, perquè creiem que després de l'aval de la CUP, d'aquest acord que hem pogut segellar i ara ja validar entre Esquerra Republicana i la CUP, tenim l'oportunitat demà mateix de fer possible aquest inici d'aquesta nova etapa, amb l'inici de la legislatura, la configuració d'un nou govern i la investidura de Pere Aragonès al capdavant. Per tant, treballem perquè això pugui passar doncs, demà mateix. Però us han contestat la proposta? Seguim en contacte i seguirem treballant justament amb allò que fa dies i les últimes hores també hem estat negociant. Per tant, sobre les negociacions en concret, no tenim res més a afegir en aquest sentit. Val, deixem sí, aquí? Bueno, una pregunta. Dius que esteu en contacte i que seguiu negociant, però hi ha hagut reunió de negociació com hi va haver ahir a la tarda amb Junts per Catalunya o està prevista una reunió durant el dia d'avui o ja assumiu que demà no hi haurà aquest suport i aneu més encarats a la segona volta d'investidura per intentar-ho? Seguim treballant, hem estat treballant, hem estat en contacte, seguim treballant, òbviament, i seguirem treballant les properes hores perquè creiem que és la nostra responsabilitat i més després de conèixer aquest resultat, aquest aval també de la militància de la CUP i aquest missatge tan clar, que tenim un bon acord ara ja, però també el volem seguir treballant per millorar-lo i per, òbviament, fer-lo complir. Per tant, sabent que hem pogut construir en base a aquest acord una majoria de 42 diputats i diputades, ara tenim l'oportunitat i la responsabilitat, òbviament, en les properes hores, de fer possible que aquesta majoria passi de 42 diputats i diputades a 74. Per tant, ho seguirem intentant per fer possible aquesta oportunitat demà mateix. Sí, des d'aquest mateix faristol ahir la portaveu de Junts per Catalunya venia a dir doncs es podia interpretar que s'abstindrien en aquesta primera volta de demà. Això ho deia en públic, no sé si en privat en les converses que han tingut els hi han traslladat quines són les seves intencions de forma immediata. Crec que per conèixer les intencions de Junts per Catalunya els heu de preguntar a Junts per Catalunya i és obvi que el que podem parlar dins de les reunions doncs, ha de tenir i ha de mantenir la discreció necessària perquè justament les negociacions funcionin i vagin el millor possible. Per tant, si volen saber doncs, l'opinió o el posicionament definitiu de qualsevol de les altres organitzacions, crec que el més correcte és que els hi pregunteu directament. Insisteixo en la pregunta que feia abans, perquè venim de la roda de premsa de la CUP. Quan Esquerra va a les negociacions o les trobades que hi pugui haver amb Junts per Catalunya i va amb l'acord signat amb la CUP, amb la intenció que s'hi sumin, o amb un full en blanc, comencem, fem una cosa que ja veurem si després hi ha un mínim comú denominador amb la CUP o no? Tot hem treballat de forma global per intentar, òbviament, fer compatible totes aquelles apostes del nou govern i, òbviament, per complir, per defensar i per fer complir allò que ja ara és un acord validat entre Esquerra Republicana i la CUP. I és evident que això ho seguim treballant, ho seguirem treballant i a més ho volem treballar perquè sigui possible aquesta majoria independentista que creiem que és possible i que de fet en tenim l'oportunitat demà mateix de poder-la fer possible i que pugui sortir endavant la investidura de Pere Aragonès com el futur president de la Generalitat de Catalunya i que doni marxa això també, que posi en marxa aquesta investidura al nou govern i a la nova etapa, la nova legislatura que ha de servir per afrontar els reptes tant socials, econòmics com nacionals del nostre país. Marta, un dels esculls que hi ha és aquest Consell per la República que comentava l'Adrià. Quan ahir vau proposar vosaltres de reformular-lo, vau posar doncs, aquesta opció sobre la taula, ells què us van dir? I en tot cas, què vol dir reformular-lo? Passaria per canviar la presidència d'aquest Consell per la República? Quan els acords estiguin tancats, i esperem que puguin estar tancats el més ràpid possible també amb Junts per Catalunya, posarem en coneixement doncs, a la concreció d'aquests acords. Per tant, de moment res més a afegir allò que ja vam explicar ahir o que hem pogut manifestar en compareixences anteriors o a través també de mitjans de comunicació sobre els nostres posicionaments. Per tant, ara mateix seguim en contacte, seguim negociant i ho seguirem fent fins demà mateix per fer possible justament aquesta majoria independentista que creiem que és possible que pugui fer-se possible justament demà mateix en aquesta primera volta del debat d'investidura. Bon dia, Marta. Més enllà de que no vulguis entrar en la concreció del que heu parlat fins ara, queden poc més de 24 hores per la primera votació.
Hi ha alguna carpeta en la que hagueu treballat que ja tingueu un acord més o menys tancat? Per exemple, pel que fa a l'estructura de repartiment de govern, això és una cosa que està tancada? Si dona temps o si vosaltres... I una segona pregunta seria si creieu que fer la segona volta el dimarts us donaria més marge o més possibilitats d'aconseguir que Pere Aragonès sigui investit sense necessitat d'activar el rellotge cap a unes noves eleccions. Torno a reiterar, perquè crec que és el millor, justament perquè aquestes futures hores fins demà mateix doncs, puguin transcorrer de la millor de les maneres, en ser discrets en les negociacions, en el que s'hi parla, en allò que hem pogut anar avançant o allò que tenim encara en carpetes obertes. El que sí que podem fer és reiterar allò que ja vam dir ahir, que des del nostre punt de vista no hi ha cap punt en concret que sigui insalvable, que ara mateix impedeixi que es faci realitat aquesta majoria independentista de 74 diputats i diputades, des del nostre punt de vista. Per tant, la responsabilitat i la nostra obligació és que justament les properes hores que queden és de seguir parlant i de seguir treballant, i més encara després d'aquest aval de la militància de la CUP, aquest acord que es considera, i així ho compartim, bo tant a nivell nacional com a nivell social, i que és evident que haurem de seguir treballant per millorar-lo i per complir-lo, doncs que després d'aquest acord doncs encara ho veiem doncs més possible. Sí, vostè repetia que sobre les negociacions amb Junts no tenen res a afegir respecte a les últimes hores. M'agradaria saber si en aquestes últimes hores han avançat. No tenim res més a afegir en relació a les negociacions de les últimes hores, perquè quan tinguem alguna cosa que puguem explicar, que puguem concretar, que puguem compartir, estarem molt contents llavors de poder-ho fer amb tots vosaltres, amb tots vostès, però de moment doncs, seguim parlant-ne de tot plegat. Seria un fracàs per l'independentisme o fins i tot un lleig de cara a la ciutadania sortir sense president d'aquest debat? Nosaltres arribem a aquest debat convençuts que és possible que pugui començar aquesta legislatura, que pugui sortir-ne la investidura de Pere Aragonès, que pugui servir per iniciar aquest nou govern republicà independentista i amb accent marcat d'esquerres i, per tant, obrir aquesta nova etapa de transformació tant econòmica com social com nacional al nostre país. Estem convençuts que això serà possible, treballarem per fer-ho possible el més aviat que puguem i creiem que l'oportunitat, la primera gran oportunitat, la tenim demà mateix i, per tant, intentarem fer-ho possible. Perdona una pregunta, és que no m'ha quedat clar. Després de la reunió d'ahir al vespre dels equips negociadors, aquest matí s'han tornat a reunir els equips negociadors? És que probablement no ho he contestat explícitament i per això no... Ah, ja m'ha semblat, no, però és que dic, igual se m'ha escapat. No, estem en contacte, seguim treballant i segur que seguirem estant en contacte al llarg del dia d'avui perquè és la nostra responsabilitat i és la nostra obligació. I en aquest sentit, doncs res més a afegir en la concreció de l'objecte o del desplegament i del desenvolupament d'aquestes negociacions que estem tenint aquests dies. Val? Heu vist en Junts per Catalunya una voluntat d'arribar a un acord demà? Això crec que també és objecte de pregunta als portaveus de Junts per Catalunya. Sí, hola. Sí? Hola. Hola. El que entenem, ja ho dic en plural, entenem que no que Esquerra Republicana de Catalunya doncs es mantingui discretament de cara a aquestes negociacions, això ho entenem. Però potser el que és més difícil d'entendre és que feu una roda de premsa i no concreteu alguna cosa més. I aquí ho deixo. Gràcies. D'acord, moltes gràcies per l'aportació. Nosaltres hem sortit a valorar molt positivament l'acord que avui ha validat o que hem conegut que ha validat la militància de la CUP, a compartir justament que és un gran acord, creiem, que ha de servir per posar les bases a aquest inici d'una etapa de transformació al nostre país. Compartim, a més, com així també ens ha donat aquest missatge la militància de la CUP, que cal seguir treballant per millorar-lo, que cal seguir treballant per avançar en aquest sentit, i també per complir-lo, òbviament, aquest acord, i aquest és el nostre compromís. Per tant, aquest és un dels grans missatges que hem sortit a explicar avui en nom d'Esquerra Republicana de Catalunya, i un altre gran missatge que sortim a explicar avui, que és que justament aquest acord ens dona l'oportunitat de demà
fer possible aquest inici d'aquesta nova etapa, amb la investidura de Pere Aragonès com a nou president de la Generalitat de Catalunya, amb l'inici d'aquest nou govern fort, republicà, independentista i d'esquerres que ha de permetre totes les eines al servei de la ciutadania del país, i també aquesta oportunitat que tenim demà mateix, que comencin ja a caminar aquesta legislatura per afrontar tots els reptes. Això és el que hem sortit a dir avui, per tant, creiem que era important poder fer aquesta valoració després d'aquesta notícia tan important que hi ha hagut aquest matí. Al llarg d'aquest matí l'hem conegut, i com a últim missatge, a reiterar o d'alguna manera a posar en valor també que encara hi som a temps, que hem sabut fer possible aquesta majoria de 42 diputats i diputades de moment per a la sessió d'investidura de demà, i que creiem que tenim l'oportunitat, i per això aquest treball, aquesta dedicació, de fer possible que aquesta majoria demà no sigui només de 42 diputats i diputades, sinó que sigui de 74 diputats i diputades, i que puguem, per tant, fer possible aquesta oportunitat històrica que sorgeix també del mandat democràtic del 14 de febrer. Sí, un últim dubte és que es parla tota l'estona de seguir treballant per la investidura de demà, però el cert és que no respon si s'ha reunit o no l'equip negociador al matí, si es reunirà a la tarda o si hi ha previstes algun tipus de negociació, o simplement s'ha assumit que demà no sortirà la investidura. És a dir, hi ha reunions amb JxCat previstes avui o no n'hi ha? Seguim treballant, és que ja us la sabeu. Seguim treballant, seguim en contacte, com hem seguit estant els últims dies, i segur que a la tarda també seguirem estant en contacte, justament perquè demà hi ha un debat prou important, com és aquest primer debat d'investidura d'aquesta 13a legislatura del nostre país. Sí, en castellà, si us plau, senyor Vilalta. ¿Cómo valora esta ratificación de la militancia del preacuerdo con la CUP? ¿Cómo avanzan las negociaciones con Junts? Y si de algún modo, pues a pesar de que en las últimas horas desde Junts todavía no tienen decidido la orientación de su voto, de si confían que pueda salir Pere Aragonès en primera vuelta. Gracias. Vale. Hago un resumen de lo que hasta ahora he explicado en catalán. Hoy salimos para justamente valorar la decisión de la militancia de la CUP sobre el acuerdo que hemos trabajado entre la CUP y Esquerra Republicana de Cataluña. Estamos contentos, estamos satisfechos de la noticia que acabamos de conocer hace unos minutos. El mensaje de la militancia de la CUP ha sido claro y además lo compartimos. Por un lado, este es un buen acuerdo a nivel social y también a nivel nacional, porque nos permite abrir una nueva etapa a nuestro país. Pero también el mensaje es claro en este sentido de que tenemos el deber de seguir trabajando, para ampliar este acuerdo, para mejorarlo y obviamente para que se pueda cumplir lo antes posible. Esto no termina aquí, justamente esto es un punto de inicio. Este acuerdo nos permite poner las bases de lo que queremos que sea el programa de gobierno de nuestro país y que sirva para empezar esta transformación, esta nueva etapa de transformación para nuestro país. Esto es lo que queremos, transformar el país. Este también es el mensaje y el mandato de las urnas del 14 de febrero. Y este acuerdo que hoy ha sido validado por la militancia de la CUP, nos da la oportunidad, mañana, justamente este viernes, ya de hacer posible la investidura de Pere Aragonès como nuevo presidente de la Generalitat de Cataluña. También nos da la oportunidad este acuerdo de configurar el nuevo gobierno republicano, independentista y de izquierdas, y también nos da la oportunidad mañana mismo de empezar a andar en esta legislatura que nos ha de permitir afrontar todos los retos sociales, nacionales y también económicos de nuestro país. Aún tenemos tiempo, esto es lo que creemos, aún tenemos tiempo. Hemos construido, hemos hecho posible una mayoría de 42 diputados y diputadas para mañana a la primera sesión de este debate de investidura, y creemos que podemos ser 74. Trabajaremos, por lo tanto, las próximas horas para poder ampliar esta mayoría, que ahora es de 42, hasta 74 votos, hasta 74 escaños, diputados y diputadas, para poder hacer posible esta oportunidad histórica que tenemos entre manos. Creemos que está justamente a las manos de todo el independentismo hacerlo real, y también sabemos de la responsabilidad que se nos otorga en este momento, la responsabilidad que se nos da a Esquerra Republicana de Cataluña, y más aún después de la validación del preacuerdo, ahora ya acuerdo,
entre la CUP i Esquerra Republicana de Catalunya, però estamos dispuestos a assumir toda esta responsabilidad para justamente hacer posible que mañana mismo pueda haber president, se pueda empezar a construir este gobierno y también la nueva etapa de transformación en nuestro país. ¿Vale? Molt bé, doncs ho deixem aquí. Moltes gràcies.